cinema i sopar de restaurant. Aquest és el pack que ha triat aquest grup de cardedeuencs que, com molts, no s'han volgut perdre el retorn de la cultura al plat. De fet, han repetit l'experiència de l'any passat. Doncs perquè l'any passat també, evidentment, ho vam fer i ens va agradar molt. Acompanyo a la meva parella i d'alguna manera també el deia. Li agrada molt el cinema i bueno, fem un dissabte amb sopar. Asseguren que no van gaire sovint al cinema perquè els sembla massa car i sopar de menú en un restaurant ho fan molt de tant en tant. Per això han aprofitat la proposta de la cultura al plat per gaudir d'aquestes dues activitats. Jo crec que és una bona proposta perquè dinamitza la vida associada del poble de Cardedeu. Aquest any fins a 12 restaurants de la vila han participat a la cultura al plat i s'han programat més d'una desena d'activitats culturals.